L'Associació de Viles Termals Europees Històriques està celebrant la seva assemblea anual a Caldes des d'ahir i fins divendres. Les activitats d'avui encara no s'han aturat. D'aquí una estona, diverses entitats de Caldes els faran una mostra de cultura catalana. La Gemma Permanyer ho seguirà ben de prop. Exactament, Miqui. A pocs metres d'on som està previst que diverses entitats locals, com són el Vall de Diables de Caldes de Montbui, els Geganters i també els Castellers, els facin una petita actuació cada una de les tres colles perquè totes aquestes persones vingudes, com us explicàvem ahir, de 50 ciutats europees diferents, puguin conèixer també la cultura catalana de primera mà a partir d'aquestes actuacions. On som ara nosaltres és davant del balneari Termes Victòria i el que tenim aquí darrere és una antiga diligència de l'empresa Segalers que es dedicava a finals del segle XIX a transportar els banyistes que arribaven a l'estació de tren d'aquí, de Caldes de Montbui, que aleshores tenia tren, i els portava des de l'estació fins als balnearis de la població. No és casual que aquest vehicle estigui aquí perquè avui al vespre es farà un sopar temàtic que reunirà tots els participants d'aquesta assemblea i té cada any l'EHTA tria un dress code i un motiu que serà el fil conductor de tot el sopar i en aquest any és aquesta època. Per tant, no serà estrany que durant la connexió que veurem amb la mostra de cultura popular també veiem persones que vagin vestides de manera diferent. També és freqüent veure persones vestides amb barnús. Ara mateix no en passa cap, però fa una estona han passat persones que anaven vestides amb barnús. En altres països és habitual que quan es van a prendre banys s'hi vagi ja vestit amb la indumentària dels banys. Aquí la gent se sol canviar un cop abans d'entrar a les piscines, però aquests dies es nota que hi ha persones de fora perquè no és estrany trobar-te, pel casc antic de Caldes, persones vestides amb barnussos blancs dels balnearis. Què ha passat avui aquí? Doncs aquest matí ha tingut lloc el que és pròpiament l'assemblea, una jornada on s'ha debatut, s'ha votat i s'han aprovat punts importants pel futur d'aquesta entitat. S'ha votat també l'adhesió d'un col·laborador, que és una ciutat termal de Brasil. No pot ser membre d'aquesta entitat perquè no és europeu, perquè és sud-americà, però sí que serà col·laborador. Per tant, tots aquests municipis també de la comarca, com la Garriga i com Caldes, que formen part d'aquesta associació, a partir d'ara també tindran relació amb una vila de l'altra banda de l'Atlàntic. Ahir vam poder veure les primeres activitats. Es va fer també una presentació pública explicant quins eren els objectius d'aquesta assemblea que, com us dèiem, va començar ahir i s'acabarà demà. Anem a veure aquests objectius. El municipi de Caldes de Montbui és anfitrió entre aquest dimecres i divendres de l'assemblea anual de l'IHTA, European Historic Thermal Towns Association, una entitat que plega els municipis termals europeus que tenen patrimoni històric i que ha plegat a la població vallesana representants d'una 50ena de municipis termals d'Europa. Durant la seva estada a Caldes combinen les reunions de treball intern amb la descoberta del patrimoni calderí. Poder formar part de projectes europeus que sols, evidentment, seria molt difícil que poguéssim afrontar. I d'una altra manera també jo crec que és molt interessant que el termalisme català també es projecti a nivell europeu, perquè el mercat, per exemple, francès, del sud de França, valora molt el termalisme. El mercat europeu en general valora molt el termalisme i això permet que ens puguem obrir no només a un públic nacional, sinó que ens puguem obrir arreu d'Europa. Una de les iniciatives que vol impulsar aquesta associació i que s'ha avançat en una roda de premsa aquest dimecres és una plataforma que permeti reservar packs turístics a les viles termals de l'associació, aprofitant totes les singularitats que tenen en comú els municipis que formen l'IHTA, amb l'objectiu d'arribar encara a més públics. We consider, in our network and with the members of IHTA, we are able to propose to our travel agency or tour operator a lot of packages with wellness, with heritage, with experience, with the way of life of Spa Towns, and we are the only one, the unique, to propose that. And so for us, the challenge. En aquesta etapa post-Covid, els organitzadors també han volgut subratllar el caràcter mineromedicinal de l'aigua termal. Caldes és membre d'aquesta entitat des de l'any 2018
i el seu vicepresident ha destacat l'entusiasme i la participació del consistori calderí en aquesta associació, arribant a acollir l'assemblea. La primera jornada s'ha tancat amb un sopar còctel a l'espai Molí de l'Esclop del Termes Victòria. Aquest objectiu que comentaven, el d'oferir packs turístics a tots aquests municipis termals a partir d'una plataforma pròpia, és un dels que s'han tractat a l'Assemblea. Avui també hi ha hagut reunions de treball, com ahir també hi va haver una jornada de reflexió, de debat i de donar a conèixer diverses iniciatives de l'entorn termal que es va fer al Safareig de la Portalera. Una d'elles va ser destinada a les viles termals catalanes, que es van donar a conèixer a tota Europa, amb una sessió que també es va poder seguir des d'altres punts del món via streaming, amb una conversa, amb una taula rodona en la que cadascú va exposar els seus punts forts i com el municipi s'ha relacionat amb el termalisme. La Garriga va ser un dels municipis que es va presentar en aquesta taula rodona. Al voltant del safareig termal de la Portalera s'hi ha desenvolupat el Cafè d'Europa, una activitat emmarcada en l'Assemblea General de l'Associació de Viles Termals Històriques Europees i que ha tractat diverses temàtiques relacionades amb el termalisme de tot el continent. Les viles termals catalanes hi han tingut presència amb una taula rodona dedicada a explicar com s'ha desenvolupat la vida a través del termalisme a cada municipi i com això ha generat singularitats en elements com l'arquitectura, la gastronomia o el turisme. En el cas de la Garriga, l'alcaldessa Dolors Castellà ha exposat com el municipi treballa per casar el termalisme i la salut amb el comerç i el turisme del municipi, exaltant singularitats com el modernisme. I llavors la part més de música, de poesia, de literatura, som molt rics en aquest aspecte i té a veure amb el termalisme, o sigui, no podem separar una cosa de l'altra. Per tant, hem de donar valor a tot allò que tenim, perquè cada vegada més aquest turisme que esperem i que demanem i que promocionem ha de ser aquest turisme que valori tots aquells valors que valgui la redundància, que té el nostre municipi i que ens posi en valor també. El Vendrell té la singularitat de tenir aigua termal al costat del mar i d'haver atret personalitats com Pau Casals, mentre que Caldes de Malavella ha donat a conèixer els seus balnearis i ha relatat com viu el municipi al voltant d'aquests centres i del patrimoni històric, amb unes termes que daten del segle I abans de Crist. El preàmbul a aquesta taula rodona ha estat una explicació sobre el rec termal de les Hortes de Caldes, que va rebre el Premi Europeu Espai Públic Urbà el 2016. Doncs ara hem canviat de lloc, som a la plaça de la Font del Lleó, on ja hi ha aquest ambient d'entitats culturals, de cultura popular, que de seguida faran aquesta mostra d'activitats culturals per a aquestes persones vingudes de fora. Amb qui som ara? És amb la Carme Germà, regidora de Turisme i Termalisme de Caldes de Montbui. Carme, benvinguda. Gràcies, hola. Vas preparada ja pel sopar d'aquesta nit? Amb el meu tocado, que estem tots obligats avui a anar, les senyores amb tocado i els senyors amb barret, o les senyores amb barret i els senyors amb tocado, ningú ha dit que tingui gènere. I anirem tots vestits així una mica en memòria dels anys daurats del termalisme de Caldes. Aquesta és la part festiva d'aquesta jornada d'avui. Sí. Ha estat una jornada de treball intensa que heu començat amb aquesta assemblea de l'EHTA, de l'Associació Europea de Viles Històriques Termals. Què és el que heu fet? Aquest matí hem fet una assemblea que la part més important, de fet ells venen per a aquesta assemblea, a part de que, clar, un cop els tenim aquí a Caldes els hem d'ensenyar tot el que tenim i que puguin gaudir de les aigües termals i de la cultura popular que tenim aquí a la plaça. I hem fet aquesta assemblea, llavors hem dinat al centre on es dina sempre molt bé i han estat encantats, i llavors el que hem fet és tornar a fer unes jornades tècniques que es fan a la tarda, que són unes jornades que normalment tracten diferents temes. Aquesta vegada ens hem centrat en com volem que sigui a partir d'ara el Cafè d'Europa, que és l'activitat que havíem fet el primer dia. Si ens havia agradat el sistema de fer taules, que tothom ha estat d'acord en que era molt enriquidor, perquè llavors podia participar molta gent i tenir diferents punts de vista, i llavors hem fet una visita guiada per tot el poble. Hem vist la Font del Lleó, les termes romanes, hem pogut saber el perquè de tot plegat, de l'aigua termal, de per què els romans van venir a Caldes, s'hi van quedar, i a partir d'aquí tot el que ha vingut després.
Hem anat al Safareig de la Portalera a fer un taller de rentar roba, que s'ho han passat superbé. El taller jo crec que és el que s'emportaran. L'experiència al final sempre és el que queda. I llavors hem tornat a fer banys, perquè ells tenen l'opció de fer banys a Broquetes i al Termes Victòria, a l'Espai Cel o al Safareig Termal, i llavors es reparteixen ells com els agrada més. I finalment els hem ja deixat anar a l'habitació a descansar una miqueta i a canviar-se, i ara començaran a venir tots per aquest estet de cultura popular que tenim, que de fet la plaça llueix com si fos una mica la mini festa major, i és això el que nosaltres buscàvem. I jo crec que ho hem aconseguit. Com a regidora de Turisme i Termalisme, per què a Caldes li interessa formar part d'una associació com aquesta i alhora acollir persones de tots aquests països tan diferents que estiguin aquí 3 dies? A nosaltres ens enriqueix moltíssim. En totes les vegades que hem anat a les trobades, a les assemblees, sempre hi ha alguna cosa que tu no havies previst o que tu no havies pensat i que un altre està fent i que és enriquidor per al teu municipi. A part de posar coses en comú i d'ells també aprendre de nosaltres, a part aquesta gent al final no deixen de ser ambaixadors. Llavors ells són gent que normalment parlen amb molta altra gent, que tenen molts seguidors, perquè estem parlant de viles com Vichy, Baden-Baden, Bath, llocs que són realment importants i que en el mapa turístic termal tenen una importància molt rellevant. I relacionar-se amb aquesta gent està molt bé per això, perquè tothom conegui Caldes, o sigui, perquè Caldes també estigui en aquest mapa turístic termal de totes aquestes ciutats tan importants, i a part per agafar experiències que nosaltres potser no tindríem o potser tardaríem més i veiem que en altres llocs funcionen i llavors diem, doncs anem a provar Caldes a veure què passa. I normalment sempre funciona, perquè les ciutats termals, els pobles termals tenen molts punts en comú. Moltes gràcies, Carme, per acostar-nos la vostra experiència en aquesta assemblea de viles termals d'Europa, històriques europees, que està tenint lloc aquí a Caldes de Montbui. Veiem ara que també estan arribant els castellers de Caldes, els escaldats. D'aquí una estona tornem a parlar des d'aquí, des d'aquesta mateixa plaça, per veure quin ambient es respira entre les colles de cultura popular. Moltíssimes gràcies, Gemma. No marxis massa lluny perquè tornem a connectar amb tu al final de l'Info Vallès. Moltíssimes gràcies.